Una producció de... Senyor director de la presó de Lleida, soc Jeroni Sales i Santapiga, agutzil de la meva vila. Per motius laborals, em veig obligat a haver de guardar algunes coses de l'Ajuntament a casa. No podem tenir un criminal a casa. Que no veus que et prenen el pèl? Tots hem de col·laborar perquè les coses rutllin. Què vols que hi faci? Senyor Jeroni, és que sóc un fracassat.